La meva contribució a l'exposició l'he titulat Desenvolupament 99 i és un diàleg amb una peça d'Elena Sins de l'any 1977 que es titula Desarrollo. Desarrollo és una de les primeres peces o pertany a les primeres peces d'art generat per ordinador a Espanya. I abans de l'encàrrec de fer aquest diàleg amb la feina de l'Elena, jo no havia sentit a parlar mai. No coneixia la seva obra, tot i que coneixia alguns artistes similars de la mateixa època. A l'investigar l'obra de l'Elena, sobretot m'ha cridat l'atenció el seu interès per l'obra basada en el temps i el trànsit. La meva instal·lació incorpora l'organització matemàtica en la qual Sins basava les seves obres, però en el meu cas jugo més amb els números i la distribució d'aquests dins d'un espai, d'una manera més intuïtiva i menys rigorosa. I en Desenvolupament 99 el que he intentat és generar un espai, d'alguna manera podríem dir immersiu, i aquest espai incorpora la reducció d'informació visual i els estímuls sonors sutils, i aquests dos elements ens donen pistes, o tot el contrari, també pot ser que ens distreguin, però la intenció és que ens ajudin a entendre a quin punt ens trobem durant aquest moment de trànsit dins de l'espai.